Per tercer any, aquesta exposició de cartells del concurs que ha organitzat la Generalitat de Catalunya i que exposa Palau Robert, una exposició que vol esperonar el molt i bo i de qualitat talent de disseny que hi ha a casa nostra en un dels cartells publicitaris, sens dubte, més importants i destacats de l'any, que és el de la Diada Nacional. Nosaltres pensem que els cartells, en aquest moment en què es repeteixen tant i que n'hi ha tants al carrer, potser no cal cridar. I el nostre cartell és més aviat una proposta reflexiva, en la qual, quan la veus, segurament no entens res. Llavors, quan estàvem buscant una mica alguna cosa que representés aquesta diversitat, llavors va sortir un claim que és aquest Fem Poble, construïm des de la diversitat. És això, que entre tots fem un projecte comú. Amb com nosaltres veiem Catalunya i també els diferents relleus, aquesta cosa d'entendre Catalunya més com un espai molt més gran que nosaltres. La boda de els catalans fem coses, no? Els catalans fem pinya, els catalans fem la grossa, els catalans la fem grossa, els catalans fem i sentim. Jo crec que cada un té la seva personalitat i segons el projecte, convenient un enfoc o un altre, i crec que els dissenyadors gràfics i els comunicadors visuals s'adapten a el que necessita cada projecte. En tres pilars, no? Unitat, identitat i amor. Basant-nos en aquests tres conceptes pilars vam desenvolupar tota la campanya.